Moltes gràcies. Jo vaig créixer escoltant les cançons que sentia ma mare, que era Marina Rosell, i 10 anys més tard la Marina em va honorar, com diria el seu estimat Josep Vicent Foix, amb la seva amistat. Oliva. Al poble es va quedar la meva adolescència guardada en una caixa de llumins. També es va quedar l'ànsia de totes les meves primeres coses. El primer porro, el primer amor, el primer dolor, el primer poema, la primera moto, el primer cinema, el primer viatge, l'últim any a l'institut. Al poble es va quedar la llengua de la meva infantesa, la del color de les camarroges i l'espror dels lliçons, la que encara ara, quan la parle a Barcelona, ja no m'entenen. Al poble es va quedar la casa amb la piscina i les palmeres on passàvem els estius tota la família, que també es quedà, i amb qui ara, cada cop que hi torne, dinem junts els dissabtes. Al poble es va quedar la placeta, que ha estat, des de petita, el meu ideal de felicitat, i que per mi dir placeta és com si, per exemple, Brines digués l'Elka, o Josep parlés de la droga. Al poble es va quedar la meva col·lecció de fòssils trobats a les muntanyes de la Font de l'Om, i es van quedar els horts on anàvem en eixir de classe en el temps de l'institut, que ara el tombaran perquè l'esclerosi dels anys ja no l'aguanta. I es van quedar els avis, i es va quedar ma mare, i es va quedar mon pare, i es va quedar ma tia i també les meues cosines. I van reparcel·lar els camins del Tou, els que de petita em duien directament al blau del mar, com l'entrada en vaixell, a la matinada, al port de Palma de Mallorca. Al poble es va quedar la il·lusió, la meua, la d'anar-me'n a Barcelona i tornar, encara ara, per veure Oliva amb la distància justa que em pertoca, la d'estar allà sense poder deixar d'estar ací. I ara que tot això em passa, ara que vaig i vinc i torne entre les meues coses, pense que Barcelona, per a mi, és una cosa molt important. És saber que sempre puc tornar a Oliva.